Volem mostrar la nostra profunda preocupació davant de la possibilitat que els Estats Units d'Amèrica bloquegin les seves relacions comercials amb Espanya. Catalunya exporta al voltant dels 4.400 milions d'euros als Estats Units d'Amèrica, sent els sectors agroalimentari, químic, salut i de l'automoció els més rellevants. Els Estats Units són un soci comercial de primer ordre per Catalunya i un país amic en el que ens uneixen llaços històrics d'intercanvis a tots els nivells. Per aquest motiu volem donar un missatge de tranquil·litat als sectors econòmics catalans, malgrat la situació d'incertesa global. S'ha d'actuar des del nostre punt de vista amb prudència, tot esperant que la situació no vagi a més i, per tant, no es concreti aquest bloqueig anunciat. I també volem donar un missatge de confiança a les institucions de la Unió Europea, en un moment en què és necessari prendre una posició ferma a nivell comunitari. Ara cal, com no podia ser d'una altra forma, posar les llums llargues, una mirada llarga i ser capaços d'arribar a acords de base internacional que no ens perjudiquin les nostres economies, tant des de la vessant espanyola com des de la vessant de la Unió Europea com des de la vessant dels Estats Units.